L'Esport Club Granollers ha col·laborat amb la cooperativa Pindep per crear un nou equip inclusiu de futbol que es diu Genuine. L'equip de la Pindep ja existia des de fa més de 7 anys i jugava en partits de forma esporàdica amb altres equips com el Montserrat Montero o el Can Vila. El Granollers va proposar aquesta unió fa mesos i ara s'ha convertit en una realitat creant el primer equip inclusiu del club. La idea parteix de l'Esport Club Granollers, que tenien, ja feia temps que anaven al darrere d'un projecte així, de crear un equip realment inclusiu, no? Que no sigui els equips de discapacitats, sinó que sigui amb gent del seu club, barrejat amb, en aquest cas, amb el nostre club, i a partir d'aquí doncs, començar. La intenció és acabar fent una lligueta o tipus torneig. Estem aquí arrencant amb tot el projecte. De moment l'equip ha fet un parell d'entrenaments i la setmana passada, el divendres, van fer un partit amistós contra el Montserrat Montero i Trencadís. Tot i que la idea és crear una petita lliga inclusiva, el més important és la il·lusió. Molt, tenen moltes ganes, ho disfruten moltíssim, que el simple fet de poder anar al camp del Granollers a fer alguns entrenos que estem fent algunes proves amb altres equips també...